Doncs avui estem aquí en aquesta tercera sessió que parlarem sobre temes de mobilitat elèctrica. Hi ha vingut en Ricard Jornet, que és el fundador de Som Mobilitat. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Se'm sent bé? Sí, tot bé? Bueno, doncs avui estem avui a la tarda per fer la formació sobre mobilitat elèctrica. Jo sóc en Ricard Jornet, tal com hem presentat, fundador de Som Mobilitat i actual un dels coordinadors de la cooperativa. Actualment tenim entre flota oberta i tancada uns 130 cotxes elèctrics compartits per tot Catalunya i hi ha una part que la tenim oberta a tothom i hi ha altres serveis que oferim directament a empreses o particulars que comparteixen els vehicles a nivell familiar o dins de l'empresa. Vull dir que són comunitats tancades. Avui us explicarem la nostra visió sobre la mobilitat elèctrica, perquè el món va cap allà, i parlarem tots aquests punts, no? El diagnòstic de la mobilitat elèctrica, necessitats d'electrificació, la infraestructura de recarga, passarem sobre els diferents tipus de cargadors que hi ha actualment, cooperatives de mobilitat elèctrica compartida, que és el que estem creant a nivell de Catalunya i a nivell també europeu, una cooperativa a nivell europeu que hem creat entre diverses cooperatives europees, i com aquests serveis que estem oferint, estem creant les cooperatives de mobilitat elèctrica, com els estem oferint o els estem pensant per les comunitats energètiques, perquè les comunitats energètiques siguin els socis locals que fan possible treballar en xarxa i desplegar els serveis que pensem des de les comunitats energètiques i des de les cooperatives de mobilitat elèctrica compartida. I després, a l'últim punt, veurem exemples que a Osona sou referents, sou territori i comarca que esteu empenyent molt fort per la transició energètica, i nosaltres, com a Som Mobilitat, és la comarca on tenim més serveis activats amb empreses i entitats públiques. Doncs comencem. Bueno, aquí veureu que les imatges són molt de ciutat, però crec que cada cop afecta més a ciutats més petites, no només a Barcelona, no? Però hi ha com un... La realitat és que cada cop no? Hem arribat a un punt de saturació amb vehicles tant en circulació com en pèrdua de l'espai públic. És a dir, el model de vehicle privat, que sobretot basat en el cotxe, està arribant a la seva saturació per diferents aspectes, no? Temes de contaminació, temes de canvi climàtic, d'emissions, temes de la pèrdua de l'espai públic. Això afecta principalment a ciutats com Barcelona, però a altres ciutats, doncs, com Vic, jo també crec que hi ha cada cop més consciència. Municipis més petits, doncs, potser la pressió no és tan alta, però cada cop hi ha més consciència per part de la gent, i sobretot la gent, jo crec que la gent més jove, hi ha com més la visió o hi ha més consciència de que al final hem privatitzat un espai públic per ficar un vehicle privat, no? I cada cop hi ha més gent que té ganes de que això de canviar aquest model. Hi ha dues tendències clares que s'ajunten, que és la part del compartir, l'economia col·laborativa, que això va tenir un boom a partir del 2008 amb el tema dels mòbils, molts serveis que els tens a un clic del mòbil passaven, no? Va haver-hi un boom de projectes d'economia col·laborativa, i després hi ha un tema de la part de mobilitat elèctrica, no? El boom també de vehicles elèctrics basats tots en bateries de liti, la majoria, o de ferro, i ara estan sortint d'altres, d'estat sòlid, que són vehicles elèctrics que cada cop amb bateries més potents i amb més prestacions doncs permeten que deixem de cremar gasolina o dièsel, no? El fet el juntar el mòbil amb la part de mobilitat elèctrica, doncs, obre un ventall molt gran de tot de serveis de compartició, que pot ser des de bicicletes, motos, vehicles, cotxes, furgonetes, a trajectes, i tot això combinat amb el transport públic. I bueno, hi ha una part molt, per exemple, des de Som Mobilitat, bueno, després ho veurem, però hi ha una aposta molt clara de que la gent es mogui més a peu i amb bicicleta i amb transport públic. Potser la prioritat seria, doncs, a peu i bicicleta, no? Que són dues mobilitats actives i que creen dinàmiques saludables.
i com veieu aquí en la piràmide, el transport públic va al tercer, és a dir, si poguéssim resoldre la nostra mobilitat del dia a dia a peu, en bicicleta o patinet o amb un element que sigui el més lleuger possible, pues, i que hi hagi participació nostra, pues, millor, perquè fem activitat física i fem salut. Després ve el transport públic, després hi ha els transports de càrrega, després hi ha el transport privat, que és d'alta ocupació, i després el motoritzat. Però fixeu-vos que en aquesta piràmide, on realment el vehicle, el cotxe i la moto privada queden en l'última posició, i actualment la societat on estem passa al revés, no? Però sí que cada cop hi ha més una tendència a potenciar les mobilitats de dalt. Això en països com Holanda o Finlàndia, països que potser en aquest sentit porten uns anys d'avantatge, bueno, marquen molt el camí i ja tenen indicadors, pues, a nivell de salut dels habitants, que realment demostren que és un model d'èxit. I en altres ciutats com Barcelona o París, que en els últims anys han fet molta feina, i si tu vas a Barcelona actualment, si anessis 15 anys enrere, doncs no t'ho creuries amb el canvi que ha fet en 15 anys. No? Aquí podem veure una mica la part de les emissions per passatger i quilòmetre. Podeu veure que, per exemple, en el cas de l'avió, per exemple, l'avió està molt demonitzat i és el triple de les emissions del que podríem fer amb un quilòmetre amb un cotxe i amb una persona i mitja per cotxe. Que no és tant, però quin és el problema que hi ha amb l'avió? És que normalment quan agafem avions també fem molts milers de quilòmetres d'una tacada. Hi ha gent que en un viatge a Nova York pots fer, doncs, 9.000 quilòmetres d'una tacada en una tarda. I si el viatge és de 6 dies, doncs, en una tarda anar i tornar has fet 18.000 quilòmetres equivalents amb el cotxe. A més, tens el triple d'emissions. No? Aquí, en aquesta taula, es pot veure perquè realment a nivell de... Doncs perquè és una de les parts perquè s'ha de fomentar molt la mobilitat a peu i en bicicleta, perquè tens zero emissions i, a més, en aquests dos casos tens salut. I després, doncs, cada cop van augmentant més les emissions i tenim el transport públic i després tenim la moto i els vehicles, el cotxe i vehicle més gran. No? El vehicle elèctric es col·locaria, depèn de com es calculi, però estaria més entre el transport públic i la moto, no? Té menys emissions, però seguiria tenint emissions. Sobretot en la part de la fabricació, tot i que cada vegada, això és un tema que, bueno, es parla molt, no? De que passa amb la bateria, que és molt contaminant, tot això... també, bueno, per ficar una mica de context, les bateries actualment, a dia d'avui, es reciclen amb un 95% ja. Si hi ha una bateria d'un cotxe que queda obsoleta, hi ha fàbriques que ja les estan reciclant amb el 95%, vull dir que hi ha poc residu, es reutilitza per fer altres bateries. I en la part de la producció cada cop es fa amb materials menys químics i menys escassos i més abundants. No? És una tendència de tot el sector, no perquè les empreses s'hagin tornat bones i no vulguin fer el mal, sinó perquè les empreses són conscients que si ells poden fer, per exemple, ara l'últim crit són les d'estat sòlid, no? Que és un material molt més comú, doncs ells sí poden evitar que hi hagi cobalt, que han d'anar a buscar el cobalt a mines del Congo, que a més hi ha molta mala premsa, doncs si ho poden evitar i ho estan aconseguint a nivell tecnològic, doncs ho eviten. I la tendència de la indústria és cada cop fer bateries amb materials menys contaminants, més fàcilment reciclables i menys escassos. I cada cop hi ha... És a dir, és una carrera tecnològica. Per exemple, jo sempre faig el paral·lelisme amb les plaques fotovoltaiques. Fa 15 anys, quan estàvem els que en aquell moment crèiem amb les plaques fotovoltaiques, hi havia gent que treia estudis que deien que l'energia que es gastava per fer una placa fotovoltaica era la mateixa que donava la placa fotovoltaica en tota la seva vida. I clar, i era
eren els inicis de les plaques fotovoltaiques. Després això es va ficar amb economies d'escala, amb processos industrialitzats i amb moltes millores d'eficiència, i actualment doncs el payback energètic crec que en un any ja recuperes l'energia que s'ha invertit a la placa i tens 29 anys d'energia gratuïta. No? Vull dir que realment la innovació, jo crec que l'hem de veure amb una visió... Hem de ser crítics i demanar a les empreses que facin les coses ben fetes, però quan a vegades critiquem algunes dels canvis tecnològics, s'ha de mirar amb una visió de tot el recorregut i no pensar que allò es quedarà en aquell moment de manera estàtica, no? I que les empreses cada cop seran més eficients o cada cop ho faran millor. Aquí, en aquesta taula, també podeu veure un dels altres motius per què la mobilitat serà elèctrica, i és un tema d'eficiència. Amb 15 kWh de potència, d'energia, això evidentment són equivalències, però amb el que equivaldria a 15 kWh d'energia d'una bateria, tu amb un cotxe elèctric, doncs, bueno, no sé, ja quants teniu el cotxe elèctric aquí o conduït vehicle elèctric? Un, dos... Doncs, bueno, normalment els vehicles elèctrics estem sent bastant realistes entre 15 i 20 kWh cada 100. Depèn del cotxe i depèn de la conducció, però és un número que, bueno, dir que amb 15 kWh fas 100 km és bastant realista. Amb hidrogen seria d'una tercera part. És a dir, és una tercera part, és molt menys eficient que el vehicle elèctric. I en cas de amb gas sintètic i amb dièsel, doncs estem parlant d'una sisena part. De fet, càlculs que nosaltres sempre hem fet per comparar, sempre es depèn dels preus que agafis, però en general a mi, quan algú em diu, bueno, però quant d'estalvi tindrem un vehicle elèctric? Pues jo normalment parlo d'una sisena part. Si et gastes 600 euros amb cotxe de benzina, et gastaràs 100 euros. Evidentment, si tens una instal·lació fotovoltaica, si tens una instal·lació d'autoconsum a casa i tu carregues tot amb autoconsum, doncs, bueno, pots cada cop baixar més el preu. Però més o menys com a escala és 1 a 6. Llavors, aquí què tenim? Tenim una tecnologia que és molt més eficient, després una tecnologia que, bueno, hi ha tot aquest tema, no?, de les escassetat de recursos, que també afecta molt clarament a la transició energètica. De fet, la transició energètica, hi ha sectors molt crítics amb la transició energètica perquè no es mira aquesta part d'escassetat de recursos, però jo sempre també dic, però hem de mirar que actualment estem vivint traient petroli de sota terra i gas de sota terra, vull dir que i escassetat de recursos sí que és veritat que n'hi haurà, però el que li hem de demanar a la transició energètica és que si fan bateries de liti, doncs que quan s'acabi la vida útil d'aquestes bateries es recicli en la màxima quantitat possible, no? Segons diuen, actualment ja està amb el 95%, és una dada realment molt bona. Si ja amb aquest percentatge ja, jo crec que queda molt... Seria, imagineu-vos que cada cicle, no?, d'una bateria que pugui durar 15 anys, i d'aquí 15 anys entreu en una altra bateria, vull dir que ja és un cicle molt bo, però és que amb el petroli, el gas, el cremes i el perds. I, de fet, jo tinc pendent fer una taula que és quants, amb 300 litres de petroli que tu trauries de sota terra, doncs quants quilòmetres faries, no?, que més o menys ho podrien calcular, doncs serien, si són 300, 7%, serien uns 2.100 quilòmetres, crec, no?, amb 300 litres. Clar, si això ho fessis amb 300, que no, a més no tot és liti, però si ho fessis amb una bateria que pesa 300 quilos de materials, tu fas centenars de mils de quilòmetres. Vull dir, l'escala torna un altre cop a guanyar per molta golejada, i respecte al vehicle elèctric respecte al vehicle de combustió, no? I en els dos casos estàs traient matèria prima de la terra. En un dels casos estàs traient gas i petroli, i els altres estàs traient liti i altres matèries primes. Aquí també, bueno, la part aquesta de les matèries primes,
va haver-hi, no sé, suposo que coneixeu en Turiel, no? Que va estar estat així com uns anys molt en boga, i tenia unes prediccions molt... que jo diria que el temps no li han donat la raó, i crec que realment tot el que és amb la innovació tecnològica que hi ha, que cada cop hi ha bateries de més materials i que s'estan fent bateries més fàcilment reciclables, crec que la part de... Bueno, la indústria mateixa li interessa fer-ho amb materials abundants. No, no. Per exemple, si hi ha un dels clàssics és, no sé si heu conegut, coneixeu les terres rares. Hi ha un tema que són les terres rares, que és, jo no ho conec a nivell de químic, però són materials que són difícils de trobar, que Xina ha tingut molta visió estratègica i ha comprat molts els llocs on n'hi havia, els ha, diguem que els ha comprat els drets d'explotació, que hi ha pocs llocs en el món que hi hagin aquestes terres i que evidentment són un coll d'ampolla per a la indústria. Pues clar, la indústria el que fa, si té un coll d'ampolla que no li resol, pues intenta ficar-ne menys d'aquelles matèries, no? Llavors, tota la innovació de les bateries va, pues això, pues ficar menys cobalt, menys terres rares, i en general, bueno, penseu que no només és el vehicle elèctric, és que els portàtils, els mòbils, és que els taladros, tot aquest món electrificat que s'està construint, patinets, bicicletes, és que tot va en bateries, si us ho pareu a pensar, l'aspirador de casa va en bateries, vull dir, jo diria que és un dels sectors on hi ha més inversió i més innovació de les grans universitats i dels grans centres tecnològics, perquè hi ha molts diners en joc. S'està electrificant tot i és una tendència claríssima. Llavors, tot això, aquestes tres forces, no? Per una part, la part de la tecnologia, que és la part dels mòbils, amb cada cop que tot es fa més amb aplicacions, la part de... que és més la part social, no? Contaminació, espai públic, canvi climàtic, escassetat de materials, tot. I la part de tecnologia i motor elèctric, no? La part de que els vehicles siguin elèctrics, aquestes tres forces convergeixen i apreten cap a un model on serà el... Podem veure més endavant, a veure si ho tinc aquí. Bueno, després ho veurem. On seran vehicles elèctrics, de fet seran autònoms la majoria, i conviuran aquests vehicles elèctrics autònoms, que n'hi haurà menys, amb vehicles elèctrics compartits i hi hauran vehicles elèctrics privats. Jo crec que a 10-15 anys seguiran havent-hi vehicles elèctrics privats, però sí que crec que la foto, sobretot a ciutats, la foto d'una família amb tres persones adultes, que ara mateix, doncs a Vic segur que ja tenen tres cotxes, doncs això, doncs passaran a tenir-ne dos o a tenir-ne un privat, i els altres doncs patinet, bicicleta, amb el cotxe autònom, vull dir, es anirà hibridant i fent que la gent cada cop tingui menys necessitat o sigui més conscient de treure's cotxes. Per aquesta pressió, perquè, per exemple, no sé si passa a Vic, però jo soc de Mataró i hi ha una certa consciència per part de l'Ajuntament, doncs, de pacificar el centre, de treure pàrquings dels carrers, no? De fer més carrils bici, doncs, bueno, tot això és un pas que es va fent mica en mica i que va fent que que cada cop més sigui més car aparcar, que com el vehicle privat té menys privilegis, no? Aquí podem veure també una comparativa de vehicles 100% elèctrics. Això és un estudi que es va fer això fa temps, però bueno, els números més o menys serveixen. I podeu veure que és una cosa que jo explico molt, perquè a vegades la gent parla malament dels vehicles elèctrics, i jo sí que jo ho respecto. Quan algú vol comprar-se un cotxe privat, si és un tema de pressupost, evidentment s'ha de ser molt respectuós, però si són famílies i són gent que per un costat ja tenen que es poden gastar doncs 25, 30, 35.000, 40.000 euros en un cotxe i a més tenen casa en pàrquing, és tenir la visió de que tu el vehicle que et compres no només té un cost de compra, sinó té un cost de manteniment i té un cost de combustible, no? I té un cost de venda final, que aquí, quan tu fas tota aquesta foto en aquest estudi, no hi ha la foto final de quan el vens. Si féssim ara això, sabeu que el 2035 els vehicles de combustió estaran, en principi està previst que no es puguin vendre,
i cada cop estaran com més mal vistos a nivell de normativa i a nivell social. Aquí, no, si ho veieu amb la comparativa, a 5 anys el Nissan Leaf sortia per 33.000, l'altre surt a, no, els dos com a l'híbrid, vull dir, és l'elèctric és el més econòmic, l'híbrid és el segon més econòmic i el gasolina i el dièsel surten més cars. Aquí hi ha gent a vegades que ens pregunta, no, pels híbrids. Els híbrids és un invent de la indústria que ho ha fet per allargar una mica la vida del seu model de vehicles de combustió. Sí que tenen l'avantatge de que tenen més o menys el mateix consum que els dièsel i no són dièsel, són de gasolina, no? Cada cop és veritat que... No, perdoneu, una cosa són els híbrids i els híbrids endollables. Un híbrid endollable que et pugui donar entre, jo diria, entre... Li hauríem de demanar 60 km reals d'autonomia, entre 60 i 100, que ara estan sortint models d'aquests, doncs hi ha perfils d'usuaris que pot ser que tinguin molt de sentit comprar-lo. En el cas de les cooperatives de mobilitat elèctrica no apostarem per vehicles híbrids, però per una part família, que és el típic cas de gent que diu no, jo vaig cada dia, vaig i torno i faig 100 quilòmetres, 30 d'anar o 50 d'anar i 50 de tornar, no, hi ha molta gent que fa aquest tipus de mobilitat diària, doncs aquests perfils, clar, amb un híbrid endollable, si realment sigueu de verificar que realment l'autonomia és la que diuen que és, perquè normalment ja sabeu que les autonomies que anuncien són inflades, però si són reals, l'autonomia, doncs això, doncs pot encaixar realment en famílies, perquè després el dia que te'n vols anar de vacances, doncs aquell dia pots carregar, no? Tu cobreixes el 90% dels teus dies, el fas 100% elèctrics, en els que són híbrids endollables. El que sí que no us recomanem i no us recomano és comprar híbrids que no siguin endollables. I després hi ha una cosa que això també passa en els endollables, és que al final esteu comprant dues tecnologies en un. És a dir, no esteu tenint... Un dels avantatges del vehicle elèctric és que et treus tota la part del manteniment. Bastant d'una manera bastant important. Bueno, aquí també veiem altres temes, no? El tema de, ja, a nivell de motor, el vehicle elèctric és molt més eficient que un motor de combustió, tot i que el motor de combustió ha tingut molts diners, vull dir, ha tingut molts anys d'inversió i de molts calés, i sí que és veritat que encara a dia d'avui hi ha novetats, però el recorregut és el que té, i en canvi l'elèctric ja de per si és molt més eficient i estan també sortint novetats. Sobretot els xinos amb això estan sent molt, molt innovadors i estan sortint vehicles, encara a dia d'avui estan sortint vehicles elèctrics més eficients i com, amb més bons resultats. I l'altra cosa molt interessant a nivell de mecànica és aquest dibuix, no? que el vehicle de combustió té 2.000 peces i l'altre té, pues, té 20 peces. Pues, al final aquí, per això molts cops veureu la premsa. Aquí hi ha una part que el vehicle elèctric està disrompint un status quo que té un poder molt gran, que són concessionaris, perquè a més el principal fabricant de vehicles elèctrics, que és el que té més vendes, és Tesla, que no ven amb concessionaris, es carrega les benzineres i es carrega els mecànics. Fa uns mesos va sortir el millor mecànic de Catalunya dient que comprar-se un cotxe elèctric era una mala decisió. Ho deia un mecànic que en principi el que se sap és que els vehicles elèctrics tenen molt menys manteniment. Llavors, ja, no sé si ho heu vist, però els últims mesos hi ha com una campanya molt mediàtica en contra dels vehicles elèctrics perquè hi ha molts calés en joc realment i tot i que és un tipus de mobilitat que com a societat si acceptem que necessitem vehicles privats de combustió, el que hem de demanar a aquests vehicles privats és que siguin elèctrics, això com a societat, però com a interessos creats en el nostre dia a dia, doncs ja us dic que són benzineres, són concessionaris i són tallers mecànics, que no, cap, tots tres són bastant importants. La nostra experiència amb els 140, bueno, tenim 140 cotxes elèctrics comprats
i sí que hem tingut alguns problemes amb els motors elèctrics, són reparacions que et poden costar 2.000-3.000 euros, això ha passat algun cop. Bateries tenen degradació però molt controlable i molt fiable en el nostre cas. Nosaltres sobretot tenim Renault Zoe. Després hi ha marques, doncs, tipus Kia, els Hyundai, que són marques molt solvents, que la gent està en general molt contenta amb els vehicles. O Tesla, per exemple. Tesla fins i tot crec que no té ni manteniment. Tu et compres un Tesla i no tens revisió de manteniments. Amb Hyundai i Kia, per exemple, sí que en tens. I bueno, anem cap a un model que és el que veieu aquí a la foto, no? És més la casa en el cas de que no tinguem casa, doncs el pis, i aquí entraria amb molta més força el tema de la comunitat energètica i sobretot vehicle elèctric i tot electrificat i tot connectat. I doncs pot haver-hi bateria, pot haver-hi sobretot elements com l'aerotèrmia que siguin consums electrificats que substitueixen el clima i que fan que puguin entrar quan hi hagi l'energia més barata o quan hi hagi producció solar. I aquest és el model que on anem. És un model que és imparable perquè té molts guanys. És a dir, les famílies, no sé quantes heu apostat per aquesta transició, però si comptéssim el que una família a Osona es gasta en clima, en benzina i amb el seu consum de llum i ho passem a una família que hagi fet la transició, que hagi aïllat bé la casa seva, hagi fet vehicle elèctric i hagi fet aerotèrmia amb fotovoltaica, la factura és una... Vull dir, crec que podem estar parlant d'una escala entre a l'hivern de 1.000 euros a 100 i poc, amb la qual és un estalvi mensual molt fort i les famílies que ho han fet, no? Jo sempre, amb això del cotxe elèctric, per exemple, sempre dic, bueno, parleu amb la gent que té cotxe elèctric, perquè vull dir, no llegiu menys els diaris i escolteu menys la ràdio i el que diu la tele i parleu més amb els usuaris que a veure què us diuen. I la gent, normalment, el que veus és que la gent està molt contenta amb l'aposta amb el vehicle elèctric. No? Amb tot aquest... Aquí, no? És, tot això el que fa és que anem cap a una... sobretot mobilitat elèctrica i sobretot amb una segona derivada en la part de la compartida. No? Jo crec que les dues conviuran amb molta amb força. Sí que és veritat que a Barcelona, per exemple, pues, tenir un cotxe realment és molt car. Llavors hi ha molta gent que de classe benestant que no té cotxe i que ja aposten per tenir vehicles compartits, accés a vehicles compartits, i això ho veiem nosaltres amb els nostres socis, i també és veritat que pues, a Osona, o a Vic, o a Mataró, o a Girona, pues, estem en una altra fase de la pel·lícula i no hi ha tanta... diguem que a Mataró, si algú té una casa a quatre vents o un pis i té pàrquing, tindrà cotxe. Vull dir, si se'l pot permetre el cotxe, no... Però sí que començaràs a no tenir el segon, a no tenir el tercer, no? I començar a hibridar la teva, tenir la família un cotxe i l'altre que sigui compartit. I bueno, aquí us he ficat les avantatges, no? El tema de... Hi ha una part important, per exemple, és una cosa que nosaltres a vegades així no és molt intuïtiva, que nosaltres estem oferint vehicles elèctrics, que a vegades hi ha gent que diu, no, però és que vosaltres esteu a favor del cotxe perquè fiqueu cotxes, vosaltres oferiu cotxes. Però nosaltres, el nostre model, justament, el tema d'oferir vehicle elèctric compartit i que tu pagues per ús, el que fa és que la gent, de fet la gent només li surt a compte, buenas, la gent només li surt a compte si fa un decreixement de la mobilitat amb cotxe. Si tu, a vegades ens ve gent a Som Mobilitat i diu, no, però és que jo vull un cotxe, jo vull m'agrada molt Som Mobilitat i vull ser soci i usuari de submobilitat. Vale, i tu quines necessitats tens? No, jo necessito cada dia al matí el cotxe, a les tardes també sovint haig de fer recados i al cap de setmana el vull tenir accés. Bueno, doncs agafes i et compres un cotxe i ja està. I no, però no ets usuari de la cooperativa, vull dir, no tens el perfil de persona que pot fer ús de la cooperativa. Per què? Perquè et costaria caríssim tenir llogar un cotxe amb submobilitat o amb qualsevol cooperativa de mobilitat elèctrica compartida, o que encara que no fos elèctrica, un Ubico a Barcelona et costa entre 50 i 70 euros al dia, un cotxe. On està la gràcia? La gràcia està en quan tu
el teu dia a dia el resols anant a peu, en bicicleta o transport públic, és a dir, que tu el teu 90% dels teus moviments els fas, que no els fas en vehicle privat, és a dir, que fas un decreixement fort del vehicle i comences, i el dia que puntualment necessites el cotxe, ja sigui 2 o 3 o 4 cops al mes, poden ser 2 hores o poden ser 6 hores o poden ser tot el dia, llavors aquell dia sí que agafes cotxe de lloguer, no? Quan fas aquest canvi, llavors sí que té sentit. Llavors, realment, què és el que estem promovent ficant cotxes elèctrics compartits en els municipis de Catalunya? El que estem permetent és que la gent faci aquesta transició, o bé perquè es passa una mobilitat de que va a treballar en bicicleta o perquè fa teletreball, eh? Vull dir que no cal que tot sigui o perquè va a peu o perquè va amb transport públic. Al final és... o perquè va amb un company de feina que el recull per anar a la feina. Vull dir que al final és... al final el que t'ajuda a treure és cotxes de la carretera, no? I a la part de la reducció també és... hi ha tres fonts de contaminació, que són el que surt pels tubs d'escapament, que són els gasos, que això hi ha la part de la contaminació local, que ciutats com Barcelona és un problema, amb estudis que demostren que les escoles que estan rodejades de carrers amb circulació, els nens es desenvolupa pitjor el cervell i que tenen més dificultats d'aprenentatge, o estudis que han demostrat que quan hi ha pics de contaminació hi ha més gent que es mor en els hospitals. Vull dir que són coses que són dades, que són estudis que durant molts anys no van sortir a la llum pública i que ara que ja comença a haver-hi alternatives sí que han sortit. I després ja dins de la contaminació del que és el tub d'escapament, a part d'aquesta contaminació, hi ha dues contaminacions que són bastant importants, que és el fregament de la roda del pneumàtic amb el terra, les micropartícules que surt del pneumàtic, i després el freno de disc del fre. Pues el cotxe elèctric de les tres n'evita dos, perquè no crema, no emet gasos i no frena amb el pastilla de disc, sinó que frena amb el motor. I hi ha molta gent que té un cotxe elèctric i no ha canviat la pastilla de frens en molts anys, i llavors això és també menys contaminació. La part de les rodes, aquí hi ha com un... jo crec que depèn de la conducció. Pesa més el vehicle, llavors pot haver-hi, si hi ha una conducció agressiva, pot haver-hi més partícules, però és veritat que en general la gent que hem passat a conduir vehicle elèctric fem una conducció molt més suau, perquè és la manera que descobreixes que de tenir molta més autonomia i no vas a cop de gas com vas normalment amb el de combustió. I bueno, hi ha uns altres avantatges, doncs, l'estalvi de coses en el transport, no? El fet de la gent que deixa d'anar amb cotxe privat i passa a anar amb bicicleta o transport públic o compartint trajecte, doncs, estalvia diners, i la part de crear comunitat, no? i també de fer un ús més eficient dels recursos, que al final sí que com a societat, no? el que volem és potser no baixar la nostra qualitat de vida, però sí que ser més sostenibles en la nostra manera de viure. Vale, ara sí que explicaré la part dels punts de càrrega. Bueno, faré una pinzellada, no entraré molt en detall perquè és bastant dens, però els que teniu vehicle elèctric ho veureu com molt bàsic, els que no teniu coneixement, pues, coneixereu una mica com està l'estatus quo del moment, no? I veureu una mica com, bueno, això, pues, com funciona, des de com es pot carregar el vehicle, un cotxe o una furgoneta o una moto a casa, ja des de un endoll convencional, que sí que això, hi ha dos temes a tenir en compte: la instal·lació ha de ser prou actualitzada, no pot ser una instal·lació, vull dir, perquè heu de pensar que carreguen a 2,3 kW, vull dir que té una certa potència. És com ficar un calentador d'aquests de molt poc eficient, doncs és com si tinguessis allò durant 8 hores funcionant, vull dir que el cable, si no està ben... no té la qualitat suficient, pots tenir problemes de que se't cremi la instal·lació, però amb una instal·lació que estigui, doncs, preparada, que sigui actual, doncs, del 2000 cap aquí,
i que estigui preparada per aquesta potència, aquest consum, no tindreu cap problema. I això hi ha molta gent, és a dir, nosaltres, aquest sistema pues et serveix, molts cops la gent que té particularment cotxes té aquest tipus de cargadors, hi ha gent que sí que el té com a cargador primer, però normalment no és, normalment és la segona opció, que et fiques un wallbox, et ve un instal·lador i et instal·la un, això es diu wallbox, que és un punt específic que té tot el... Té, et pot donar més potència, et pot donar fins a 7,5. Aquí heu de tenir en compte que s'ha de, si ho tens a casa, normalment es té a casa, pues, hi ha cases que molts cops no tenim 7,5 contractat. Llavors, si vols tenir un punt de 7,5, pues, l'hauries d'ampliar la potència. Normalment, el que nosaltres recomanem seria entre 5 i 7,5. Depèn de si tu vols ajustar molt, pues, amb 5. Per calcular el que trigaria una bateria a omplir-se, és multiplicacions. Si la bateria és de 50 kWh i tu carregues a 5 de potència instantània, amb 10 hores carregaries la bateria. Vull dir, sí que hi ha petites curves i pujades i baixades de la potència, el tram final de la bateria triga més a encargar-se, però una bateria de 50 kWh, si estigués buida i la carreguessis amb un punt de càrrega que carrega 5, trigaria a l'entorn de 10 hores. I bueno, la part del Xuco és molt econòmic, perquè tu l'únic que necessites és un endoll. Això va molt bé, doncs, per exemple, si vas a càmpings o tens una segona residència, llocs que carregues puntualment i que saps que hi ha un endoll que funciona, doncs és una bona opció. Jo, si feu l'aposta de tenir un cotxe privat, o perquè és vostre, o perquè el compartiu amb els veïns o amb amics, i teniu fer un punt de càrrega, us recomanaríem sempre el wallbox, que a més tenen bastantes ajudes, que poden anar entre 40 i el 60%, i el cost depèn una mica del cablejat, però pot estar entre 1.000 o entre 800 i 2.000 euros. I amb l'ajuda, doncs, pot quedar realment molt més ajustat. És una inversió que, si es fa bé, en principi ha de durar bastants anys. Sí que pot ser que surtin innovacions tecnològiques, però no crec que sigui l'àrea on sortiran més, perquè al final el que està sortint més és en la part de les bateries, doncs, bateries que tenen més autonomia, que tenen més densitat energètica, o que es permeten carregar més ràpides, on ara ho veurem en els de semiràpida i els de ràpida, aquí sí que està havent-hi molta innovació. Però això no ho tindrem mai en una casa. Això, per exemple, el de semiràpida podria tenir molt de sentit en una comunitat de veïns, que són 30 famílies, i diuen, va, doncs fiquem un punt, perquè tenim un lloc que podem tenir un punt de càrrega que és de 20 kW o a 22. Clar, l'hauries de connectar a una xarxa que pogués donar-te 22 de potència, eh? Vull dir que moltes comunitats de veïns no tenen, perquè el que és l'escala i l'ascensor no tenen tanta potència contractada. Però, per exemple, una comunitat energètica que fes... jo, per exemple, un projecte que veig molt necessari, i ens enganxarem els dits si no ho fem com a país, és que a tots els municipis de Catalunya hi hagi aparcaments, digue-li públics, en espai públic, o aparcaments en subterranis o tancats, on els veïns puguin anar a carregar el seu cotxe elèctric sense tenir plaça assignada. No? És com si, imagineu a Vic, que tinguéssim bosses de 20 aparcaments aquí, 20 aquí, 20 aquí, i un hi va el dilluns, l'altre hi va el dimarts, perquè cada cop hi ha més cotxes que són de 70 kWh, 80 kWh les bateries, i aquests cotxes tenen 500 km d'autonomia, i molts cops no necessites carregar cada nit el cotxe. Hi ha molta gent que carrega el cotxe dos cops a la setmana. Llavors, necessitem aquests pàrquings, perquè una de les coses que passarà és que a partir d'aquest any, de fet ara ja estan sortint models molt interessants en què no té cap sentit comprar-se un cotxe de combustió, però si no tens pàrquing et quedes sense... Si tu vius en un bloc de pisos i no tens pàrquing proper per tenir un vehicle elèctric, doncs et pots quedar sense tenir accés al vehicle elèctric. No? Llavors, realment, és un projecte que nosaltres som unitat i volem començar a fer pilots, d'estudiar com podem fer aquests pàrquings electrificats
per prioritzar els vehicles elèctrics compartits i mentre no tenim vehicles elèctrics compartits, doncs ficar vehicles elèctrics de veïns. Tingueu en compte que nosaltres, per exemple, actualment hi ha dos municipis, Vilanova i a Badalona, que tenim socis que volen cotxes elèctrics i no tenim pàrquings. Nosaltres necessitem pàrquings 24 hores oberts, que tinguin cobertura telefònica i que tinguin punt de carga vinculat. Nosaltres, els nostres cotxes van amb un pàrquing, vinc amb cargador i sempre va a dormir en aquell pàrquing. Pues és, ara, a dia d'avui ja és un punt de fricció trobar aquests aparcaments. No? Llavors, com que no hi som, com que no els tenim com a infraestructura, pues els volem fer com a cooperativa i creiem i volem animar els ajuntaments i les comunitats energètiques a crear aquesta infraestructura també. I després les estacions de recarga i de carga ràpida, que són les que més... potser jo crec que és l'espai on hi està havent més innovació, que cada cop donen velocitats més altes, i no sé si estàvem parlant de 360 kW, vull dir, una bajanada. Això per cotxes, eh? Vull dir que tu aniries allà... De fet, és una tendència... Una cosa que sí que pot passar... Això hi ha una part a nivell de sostenibilitat que crec que podria estar bé, és que en vez de que els vehicles fossin de bateries molt grans, que fossin bateries més de, doncs això, que es quedessin en 50-60 kWh, però que carguessin molt ràpid i que hi hagués molta xarxa a tot arreu. Llavors tu tindries amb el cotxe 300 km d'autonomia, però clar, cargant a aquestes velocitats, doncs veniries i en 5 minuts cargaries. Això ja comença a haver-hi... bateries que comencen a donar aquestes prestacions de poder cargar molt ràpid en poc temps. I potser és l'espai que hi ha més innovació, tot i que realment, com a, per exemple, aquesta part, jo sí que veig que és un diguem que els números seran durs, és que et surti rentable tenir un, per exemple, per una comunitat energètica, ficar un punt de carga ràpida. És molt maco a nivell estratègic, però no sé jo si us recomanaria a les comunitats energètiques ficar punts de carga ràpida perquè són cars de la instal·lació de la inversió inicial, i són cars de manteniment perquè també pagues... ara crec que ha canviat, però ja pagues el terme fix. O bé el pagues i molts cops necessites fer infraestructura de subestacions i... A la part de xarxes de cargador ràpid són grans actors. I aquí veieu Ionity, que és, pues, ja veieu que són marques totes conegudes, que es van juntar per fer la competència a Tesla, perquè Tesla els estava menjant la torrada. I aquí podeu veure Tesla. Aquesta taula, aquest pantallasso que vaig fer, això fa 3 o 4 anys. Ja podeu veure on està ubicat Tesla, no? És Europa, amb Estats Units i Àsia. Però és bastant espectacular donar-te compte del que ha fet Tesla. Tesla porta molt d'avantatge al sector i sobretot ha tingut molt aquesta visió estratègica de, pues, aquesta foto que hi ha aquí de Tesla. A Espanya hi ha diversos, no sé si no heu vist algun cop, de estacions així, però són bastant espectaculars. No totes són tan magues com aquesta, però sí que totes hi han 5, 6, 7, 8 carregadors i dona una, vull dir, al final dona tranquil·litat, i l'usuari de Tesla en aquest sentit va molt tranquil. Ionity va ser la resposta a Tesla, va venir més tard, i bueno, jo, per exemple, amb Ionity crec que faré una cosa que no m'agrada gens, és que van ficar el preu de carga molt car. Que a simple vista et pot donar la sensació... Bueno, clar, el que tu quan et veus el preu de carga de Ionity dius, ostres, m'estan clavant pues 80 cèntims al kWh. Si tu multipliques això pels 15 kWh, t'acaba sortint el mateix preu que la benzina. I tu com a usuari diries, ostres, és que he perdut l'avantatge competitiva d'això, aquesta escala que us deia d'1 a 100, no? Si abans et gastaves... 600 euros en benzina cada 3 mesos, pues, amb l'elèctric te'n gastes 100, pues, si carguessis en punts de rotació, pues, no te'n gastaries 600, perquè surt el mateix preu. Però aquí hi ha una part que sí que va a favor de l'usuari del vehicle elèctric,
és que normalment, bueno, normalment no, de fet és recomanable que la gent que té cotxe elèctric tingui pàrquing amb el cargador, que és el que parlàvem abans, és a dir, que la gent carregui durant el dia o durant la nit, però carregui en un punt seu lent, perquè a part la carga ràpida també fa malbé les bateries, que no vol dir que no puguis carregar cada dia amb una carga ràpida, però si tu vols fer un bonus d'un vehicle elèctric, l'ideal seria carregar amb cargues amb velocitats més lentes, doncs de 5, 7, 7 i mig. I clar, l'altre dia, per exemple, veia una persona que feia un estudi, bueno, feia crec que era un vídeo i hi havia un article, i explicava que ell creia que tot el que és la xarxa de punts de càrrega de rotació, que seria molt difícil que sortissin els números, perquè veia una tendència, que hi estic bastant d'acord, és que cada cop més els cotxes que s'estan oferint així a nivell de famílies són cotxes que tenen 400-500 quilòmetres d'autonomia, és bastant un estàndard que s'està fent, i clar, diu, és que clar, si la gent surt de casa amb el cotxe ple de bateria i va fer el recado i el seu dia a dia, qui cargarà amb rotació, saps? No. Sí que hi haurà gent que cargarà, però no, tenint 500 quilòmetres d'autonomia, doncs no cada dia ens n'anem a Bilbao, no? Si vius a Vic, quants cops vas a Madrid o quants cops vas a Bilbao? No tant. Però molts cops el que faràs és anar a Barcelona i tornar, que això, doncs tornaràs i no cargaràs. I la meva experiència com a usuari amb cotxes de submobilitat, que jo fa des del 2017 que vaig amb cotxe elèctric, i realment ara amb els cotxes de 300, ostres, en el nostre cas, a no ser quan anem a... Jo vivim a Mataró i a no ser que anem a la Cerdanya, movent-nos per Catalunya molts cops, avui he anat a Girona, he vingut aquí i ara doncs aniré a Mataró i encara em quedaran 50 quilòmetres d'autonomia. Vull dir que realment carregues pocs cops en rotació. I aquí podeu veure diferents preus i, bueno, ja... Al final aquí, doncs això, hi ha una tendència clara que els preus de rotació, quan més la carga és més ràpida, és més car, i després ja doncs, es competeix. Sí que veig una oportunitat per a les comunitats energètiques, sí que veiem que seria molt interessant que les comunitats energètiques, aquestes bosses d'aparcaments amb cargadors més lents, estiguessin gestionats per comunitats energètiques amb una visió més social, on la gent pogués cargar els seus cotxes cada setmana o cada dia i que no haguessin de pagar aquests preus de rotació. Perquè realment, ara hi ha gent que té cotxe elèctric i carrega sempre amb rotació i, clar, perds l'avantatge competitiu dels preus, evidentment. I això, bueno, això és carga ràpida i els preus, mira, això és del gener del 2020, jo ara estic segur que seria més elevat. Vale, a nivell de tipus d'endolls, hi ha la part del, bueno, el Xuco, que és aquest que hem vist abans, el que era el que tu connectes amb un Xuco normal i té un transformador i després connectes això en el cotxe, que això carrega fins a, pues això, entre 10 amperes i 16 amperes. Molts d'aquests, és aquest d'aquí, eh? És aquest d'aquí, el punt 1. Aquest, que és l'endoll convencional, aquests... Aquest ja normalment carregues, doncs això, a 2,3 quilowatts com a molt, i bueno, no, pots arribar a 3 i pico, però es fa servir de, si el vols carregar cada dia no el faries, vull dir, aniries en el tipus 2, que és el Meneques, amb el Wallbox. El tipus 1 aquí no es fa servir. Potser hi ha algun vehicle que sí que l'ha fet servir, però ha quedat en desús totalment. I és l'estàndard, que és el que tots els cotxes elèctrics a Europa tenen, és el tipus 2, que li diuen Meneques, que és aquest que veieu aquí. I després hi ha el combo CSS, que aquest és el de... Molts cotxes tenen el Meneques i el combo. És a dir, quan veieu el combo que té aquesta, que és com una pistola que té doble boca, la boca de dalt és el Meneques i la boca de baix és el combo. I doncs conjuntament fa combo i connecten el cotxe, però si tu només tens Meneques, connectes aquí a la part aquesta d'aquí.
És a dir, en la foto aquesta, si tu tens meneques, en l'endoll connectes a la part de dalt, s'entén? És a dir, la mateixa entrada et serveix per connectar el combo i connectar el meneques. Això en el cotxe, eh? En el que sí que quan tu tens un cotxe que té el combo i té el meneques, quin avantatge tens? A part de que tens més carga, més velocitat de carga, perquè el combo et pot donar més carga, més velocitat. Aquí diu 50, però ara és el que us deia, que hi ha hagut molta innovació, vull dir que seria més i tot, més de 50. Hi ha cotxes que carreguen a 80 i a 100 i a 130. I l'avantatge que tens és que amb el mateix cotxe pots carregar punts de carga que són de meneques, que són més tipus... Abans teníem una foto. Veieu aquest de la foto aquí al punt 1? Aquest que es veu, aquest és de Selva, aquest n'hi ha molts per Catalunya, que no té mangueres. Aquí li carrega, l'indolles, tens un meneques a cada costat, un l'indolles en el cotxe i l'altre l'indolles en el punt de carga aquest, que està, normalment està a via pública. I els que són més de semiràpida o ràpida, aquest model, aquí normalment són aquestes que són caixes més grans que tenen les mangueres incorporades. I aquestes mangueres incorporades a vegades tenen les sortides amb meneques i a vegades és en combo. I algunes en Xademo també. Però no, en Xademo no s'està quedant com l'estàndard. Jo veig que la tendència és meneques i combo. I després hi ha Tesla, que la part de Tesla és semblant a meneques i crec que pots carregar, és a dir, hi ha punts de càrrega de Tesla que la gent que va amb meneques i pots carregar. De fet, les estacions de Tesla les han obert a tot tipus de cotxe que tingui el meneques. I aquí podeu veure, doncs, bueno, ja és el que us deia abans, eh? Són multiplicacions. Si tu tinguessis un cotxe amb una bateria de 40 kWh, doncs, depenent de la velocitat de càrrega, trigaries, doncs, amb la càrrega lenta, que és el xuco aquest que us deia, que trigaries 11 hores. Bueno, ja comencen a ser bastantes hores. En canvi, doncs, si fessis amb semiràpida, bueno, semiràpida, 7,2 ara no es considera ràpida, però és més ràpida que la lenta, aquí trigaries 5,5 hores. Ja us dic que normalment es recomana, doncs, això, mínim 5. I el que sí que a nivell de domèstic mai carregaràs a 22 o a 50. Això ja seria semiràpida o ràpida. O ultraràpida. I una altra cosa interessant a saber així a nivell com a usuaris del vehicle elèctric, normalment els fabricants recomanen carregar les bateries entre el 20 i el 80%. Però això és una recomanació que no és que... És a dir, nosaltres, per exemple, la submobilitat, els cotxes els carreguem sempre al 100%, perquè sempre volem que l'usuari... El pròxim usuari tingui el cotxe, la bateria al 100%. I les bateries no es degraden més per això. És a dir, nosaltres no hem detectat que tinguem una degradació com diferent a el que és el mercat. Però es recomana per tenir un bon ús, un bon manteniment. Llavors, si tu, diguem que un cotxe que el fa servir a nivell particular, si pots moure'l sempre entre el 20 i el 80, doncs és una bona pràctica. I si el pots no carregar amb cargador ràpid, també és una bona pràctica. Però no passa res si hi ha 10 dies que el carregues amb un cargador ràpid cada dia. No passa res. I fins i tot hi ha gent, que és el que us deia abans, que sempre carreguen amb cargadors de rotació i les bateries no... Però sí que es recomana. És una cosa que sentireu. I això és a nivell de... Bueno, perquè veieu a nivell mundial quins connectors. Els humans tenim aquesta cosa que no ens acabem de ficar d'acord. I pues, passen aquestes coses. Aquí encara s'ha arribat a temps i s'han fet algunes coses prou bé, però és a dir, com a mínim a nivell d'Europa ens movem amb els mateixos connectors, que és el meneques i és el combo que us deia abans. Fixeu-vos que la part de dalt del combo és igual que el meneques. Pues això és l'estàndard que s'ha quedat a Europa. Si algun dia voleu anar amb cotxe elèctric i voleu anar cap a Àsia, doncs, tindreu problemes i si algun, saps? Vull dir, al final el cotxe està vinculat a una regió. Per sort, els vehicles no es van movent d'una regió a l'altra, es mouen poc i no hi ha problemes, però sí que no ens hem ficat d'acord a nivell mundial. Vale. Ara
us explicaré dos projectes de cooperatives de moneda elèctrica compartida. De temps... Bueno, apretaré una mica l'accelerador. Bueno, nosaltres som Mobilitat, no? Som una cooperativa que vam néixer a Mataró el 2016. Actualment som 5.000... arribant a 5.200 socis. La gent, per fer-se soci de la cooperativa, paga una aportació de 10 euros només, és un pagament únic de 10 euros, i ho vam fer una aportació petita perquè realment volíem que la gent es fes soci de la cooperativa, que no fos un topall el tema de l'aportació inicial. No? La nostra visió és tenir vehicles elèctrics compartits a tots els municipis de Catalunya. Només treballem a Catalunya. Fora de Catalunya intercooperem amb altres cooperatives que ens hem agermanat i que intentem que creixin com nosaltres i que intercooperem. I la nostra missió és ajudar a persones, entitats públiques i empreses a fer una mobilitat més sostenible. No? Cadascuna l'ajudem en la mesura que veiem. No? Aquí veieu aquí en el dibuixet, doncs anar a peu, anar amb bicicleta i transport públic, i com em faci falta un vehicle motor, que aquest vehicle motor sigui elèctric i compartit. És una mica com l'eslògan i és la proposta de valor nostra. La nostra idea és tenir aparcaments de barri o de municipi, i de fet ja veurem després que a Osona en tenim varis. Són aparcaments on tenim diferents vehicles elèctrics i els veïns del barri o del municipi tenen accés a tots els vehicles amb accés de lloguer. Aquest és el que us deia abans, no? Apostar per caminar, vull dir, fer un decreixement de la nostra mobilitat en vehicle privat i apostar per caminar, bicicleta i transport públic, i que quan faci falta un vehicle elèctric sigui un vehicle motor, que aquest vehicle sigui elèctric i que sigui compartit. Aquests són els nostres pàrquings amb la nostra aplicació, que funciona molt bé. Sempre cada vehicle té un aparcament vinculat i l'aplicació et diu on està el cotxe, quin percentatge té, et dona informació com accedir a l'aparcament, i, bueno, i quan fas l'experiència, doncs et diu els quilòmetres que has fet, quant de temps has tingut. Una de les particularitats del projecte, que és una de les claus de l'èxit, és que ajuntem diferents necessitats. No? Després ho veurem en el cas d'Osona, és el territori que més bona acollida hem tingut, millor que Barcelona, vull dir que té mèrit, que és que nosaltres donem serveis a ajuntaments i entitats, aquestes entitats fan servir els serveis nostres, I el que nosaltres proposem a les entitats és, vale, vosaltres teniu necessitats de mobilitat, però si ho feu amb una visió col·lectiva, i per això a Osona hem triomfat, perquè esteu ben enxarxats, doncs tenim l'Ajuntament de Vic o Consorci Hospitalari, que resol les seves necessitats amb cotxes elèctrics de submobilitat, que els té ocupats durant el matí, per exemple, o unes hores. A vegades no estan ni ocupats, a vegades simplement és una bossa d'hores anuals que ells tenen accés, el cotxe sempre està disponible pels veïns, i aquell cotxe està compartit pels veïns i per l'empresa en si. I això, doncs, és el que volem replicar a tot Catalunya, i és un model que ha estat donant bons fruits, principalment a Barcelona, a les ciutats, a Mataró també tenim 12 cotxes, a Osona en tenim 19, a Vic en tenim, crec que són 15, i al Prat en tenim 12. Això és el que us deia abans, que és com veiem cap on anirà, no? La mobilitat serà elèctrica, serà compartida i cada cop més serà autònoma. I nosaltres el que fem és treballar, ara ho veurem, hem fet una cooperativa de segon grau, que és la que cuida de l'aplicació. Són 22 cooperatives que compartim l'eina, i a nivell de Catalunya treballem amb grups locals. No? És com tenir una visió més global i alhora treballar a nivell local. The Mobility Factory és aquesta cooperativa de segon grau que vam gestionar, vam fundar Som Mobilitat i Partagou i dos cooperatives més en el 2018, que quan la vam fundar, nosaltres quan vam començar a fer l'eina ja teníem molt clar que no tenia cap sentit nosaltres fer un esforç de fer una eina per compartir vehicles elèctrics, que ja sabíem que seria bastant, diguem, un repte, i que aquest repte ens el quedéssim només per una cooperativa de Catalunya. No? Llavors ja vam néixer molt amb la idea de que després aquesta cooperativa europea de segon grau donés serveis. És a dir, ara mateix qualsevol cooperativa europea es pot sumar pagant 4.000 euros a TMF i és igual de propietària del codi que nosaltres. Tu aportes 4.000 euros com a,
com a aportació al pot comú i després comences a pagar una quota que són uns 40 euros al mes per cada cotxe que tens connectat. I llavors, i això inclou una mica, hi ha un hardware, hi ha un proveïdor alemany, que és, hi ha una caixa que és la que connecta el cotxe amb l'aplicació. I això, i aquest hardware val uns 600 euros amb la instal·lació i té una quota petita. Llavors, TMF ens cobra, ja inclou amb aquests 40 euros que us dic, inclou el hardware i amb el seu servei de l'aplicació. Actualment som 22 cooperatives i anem creixent mica en mica. Sí que és veritat que som cooperatives petites, som mobilitat és la més gran, és la que tenim més cotxes, hi ha cooperatives que tenen 4 cotxes, però la idea és que es puguin sumar cooperatives de tota Europa i també jo crec que acabarà passant que ens sumaran cooperatives de tot el món, perquè al final té molt de al final és una cosa que no té fronteres. Tu tens una aplicació i és igual si el cotxe el comparteixes a Argentina que si el comparteixes a França. A nivell tenim un avantatge, és que quasi tot, sobretot està en anglès i català i castellà. Llavors, bueno, pues tot el que és Sud-amèrica, així jo crec que serà bastant fàcil, potser, i tot el que és altres regions on es parli anglès bé, potser els països d'Àsia serà més dificultós, però bueno, jo crec que com a projecte estarem oberts a rebre noves cooperatives. Això són gent que de diferents cooperatives europees que fan servir el servei. I aquí, ara us explicaré una mica reptes, o bueno, primer veurem els serveis que pot oferir una comunitat energètica dins dels serveis que pot oferir de mobilitat elèctrica o de serveis de mobilitat, no? I després veurem els que estem oferint més. Aquí faig una pinzellada dels sis que... Pues, per exemple, una comunitat energètica pot fer infraestructura de recàrrega per vehicles elèctrics, el que us deia abans d'aquestes bosses de pàrquings. Poden ser o bé per fer pupilatges, és a dir, aquestes càrregues de nocturnes de quan el veí arriba i vol carregar cada dia o cada dos dies, o per fer de rotació. Vull dir, una de les oportunitats que veiem és que les comunitats energètiques demanem gestionar els punts de càrrega que s'han pagat amb subvencions de l'ICAEN i així, doncs creiem que és una oportunitat que com a comunitats energètiques demanem gestionar aquests punts de càrrega amb una visió comunitària. I és una cosa que volem, a Submobilitat volem ajudar que això passi, pues oferint un software a les comunitats energètiques i operant aquests punts de càrrega, no? Però que la decisió política de quines tarifes aplicar sigui de la comunitat energètica, no? Tots donaríem la capa de servei de la gestió del punt. Després, els serveis de car sharing elèctric comunitari, no? Que això és el que fem Submobilitat, pues oferir aquests serveis a les comunitats energètiques, que és simple, principalment oferir vehicles elèctrics compartits tant a veïns com a entitats i administració pública. Bueno, la part empreses i entitats públiques és el 3, vehicles elèctrics per... que això nosaltres el que fem és combinar-ho. Després hi ha la part d'oferir lloguer de bicicletes normals o bueno, mecàniques o elèctriques, que això hi ha diverses comunitats energètiques que estan començant a explorar. Nosaltres ens encanta la bici, és el que us deia abans, que molta gent que hem començat Submobilitat és perquè volíem fer servir menys el cotxe i més, pues això, més bicicleta i més caminar. I sí que és veritat que ens ha costat molt entrar a oferir serveis en bicicleta perquè no acabem de trobar el model que puguem donar un bon servei i que els econòmics surtin. Són models que són molt intensius, es necessita molt de volum, i nosaltres no ho hem sabut trobar com a cooperativa. Sí que crec que amb les comunitats energètiques sí que hi ha l'oportunitat de que les comunitats energètiques facin, amb gràcies a l'aportació dels veïns i veïnes que puguin pues, cuidar les bicicletes, guardar les bicicletes en els seus pàrquings, no? Com una cosa més comunitari, amb més comunitària, crec que podem trobar algun model de negoci on sí que puguem fer viables serveis de compartir vehicles bicicletes elèctriques. Després ja la part d'oferir descomptes i avantatges per mobilitat sostenible en serveis de mobilitat, perquè aquí podria ser, per exemple, això és una cosa que també volem oferir, bueno, oferim Submobilitat, no? De dir, hi ha una comunitat energètica en un territori, doncs nosaltres li oferim la possibilitat de que no tingui cotxe,
És a dir, que la comunitat energètica no tingui cotxe però que pugui fer servir la xarxa de submobilitat amb unes condicions una mica més bones pel fet de ser de la comunitat energètica. En el nostre cas, sí que com que nosaltres demanem només 10 euros per ser soci, sí que demanarem que la gent es faci sòcia. Però, per exemple, a vegades pot ser un avantatge, no?, de dir, pues, a vegades ha passat de que dius, pues, si ets de la comunitat energètica del municipi, pues, no fa falta que et facis soci i fas servir el servei. En el nostre cas sí que demanarem que et facis soci, però sí que podrem oferir un petit avantatge. Per exemple, una de les coses que hem pensat, que pugui l'usuari, nosaltres ara tenim una tarifa que si no pagues quota tens una tarifa, pues, que és la més cara. Pues, hi ha una quota de 9 euros que ja et surt bastant sensiblement més barat, pues, que et puguis estalviar els 9 euros. No tens el compromís de pagar els 9 euros, però hi tens la tarifa dels 9 euros, no? si vens d'una comunitat energètica. Després, sistemes de gestió d'energètica per la mobilitat, això que us deia dels punts de càrrega, i plans de mobilitat comunitària, que bueno, això també és una opció, jo crec que encara falta una mica, però bueno, també és una cosa que es podria oferir. I vull dir que ja veieu que les comunitats energètiques realment poden fer molts serveis pels seus veïns i veïnes i per les seves entitats i empreses del seu territori. No? I això sí que és veritat que és normalment un coneixement que normalment no estarà dins de les comunitats energètiques, però sí que nosaltres el que veiem és que des de Submobilitat i altres cooperatives de mobilitat sostenible podem oferir els nostres serveis directament a les comunitats energètiques. Aquí us fico el cas del car sharing per comunitats energètiques. La quota mensual, l'inversió inicial és, com us deia, aquest hardware que connecta el cotxe amb l'aplicació són uns 650, és inversió inicial. Després hi ha una quota mensual del servei, que després ho veurem, però que va entre 90 i 165 euros. Bueno, va entre 65 i 165 euros per vehicle més IVA. I això, el que aquí, per exemple, el model que tenim a Balenyà, és que ells en van comprar la furgoneta, nosaltres hem ficat l'aplicació i la tecnologia, i ells comparteixen el vehicle de Balenyà, el comparteixen amb l'Ajuntament, i el comparteixen amb els veïns de Balenyà. Aquí podeu veure una mica les quotes que les despeses de tenir un vehicle. Nosaltres perquè nosaltres amb les comunitats energètiques, sobretot el que veiem ara mateix és el model que hem fet amb Balenyà, que és que aquest vehicle, la comunitat energètica lloga el vehicle a l'Ajuntament. I l'Ajuntament resol la seva mobilitat amb el vehicle que li lloga la comunitat energètica, que l'opera som mobilitat, i aquí, si ho podeu veure, això estaríem parlant d'uns costos operatius de 468 més IVA al mes, i normalment el que nosaltres estem demanant als ajuntaments és uns 500-550 més IVA al mes. Què estem aconseguint? Estaríem aconseguint que la comunitat energètica paga tot el cost operatiu del vehicle amb la quota que paga l'entitat, l'empresa o l'Ajuntament. Penseu que pels ajuntaments, sobretot, té un avantatge molt gran, que és que l'Ajuntament el que aconsegueix és que ell resol la seva necessitat, no? Ell necessita un cotxe de 7 del matí a 3 de la tarda i clar, aquests 500 més IVA està pagant un renting en el fons, perquè ell, si llogués un cotxe, si pagués un renting amb una empresa, el cotxe difícilment l'agafaria més hores que aquest de 7 a 3. Llavors l'Ajuntament aconsegueix tenir un cotxe per al seu ús i aconsegueix tenir un cotxe disponible pels veïns per la tarda o per la nit, no? Llavors és com que té dos en un, i bueno, té tres en un, perquè té el cotxe elèctric, té l'aplicació per compartir-la entre els seus treballadors, que li dona informe d'usos, nosaltres els enviem uns informes d'usos, veu quins treballadors han agafat, quan han agafat el cotxe, en quins moments, quants quilòmetres han fet, traqueja l'ús d'aquell vehicle, que per exemple en els pilots que hem fet hem vist ja moltes coses, sobretot al Prat, l'Ajuntament del Prat de Llobregat, que són 12 cotxes, llavors dona per veure més coses, i han sigut molt més eficients. Ells, per exemple, han vist que igual no necessitaven tants cotxes, i han anat obrint aquests cotxes a la ciutadania. I com a ajuntament estàs muntant un car sharing i estàs ajudant a que hi hagi veïns que comencin a desescalar i a tenir menys cotxes, no? Vull dir que és perfecte.
Aquesta taula de despeses no inclou l'electricitat, no inclou l'aparcament, perquè aquí sí que entenem que normalment l'electricitat dependrà dels quilòmetres que faci el cotxe. L'aparcament normalment entenem que el fica o la comunitat energètica o l'Ajuntament, i el punt de càrrega normalment també el fica la comunitat energètica, i ja us dic que en principi no té gaire de manteniment. Aquí és una mica, bueno, ara no cal que entrem en detall, però les modalitats que nosaltres oferim a les comunitats energètiques, no? L'opció 1 seria que el cotxe és de la comunitat energètica, nosaltres només li donem l'aplicació i li connectem a l'aplicació en el cotxe. I doncs els veïns de la comunitat energètica, els usuaris de la comunitat energètica compartirien el cotxe, però si hi ha un problema, a nosaltres no ens trucarien. L'opció 2 és que et donem assistència telefònica en aquests veïns. Normalment les comunitats energètiques agafen com a mínim l'opció 2. I si aquesta opció, aquest vehicle es vol llogar a una tercera entitat, s'ha d'agafar l'opció 3, que és la de manteniment, que és que nosaltres fem un seguiment d'aquest vehicle, doncs temes de rodes, d'ITVs, bueno, temes de manteniment, i si volen que el compartim aquest vehicle amb una entitat externa, que hi ha gestió d'usuaris i tot, i que això ho fem nosaltres, llavors s'han de pagar 25 euros més al mes. Al final acaba sortint per uns 160 euros més IVA al mes, que és el que ha de pagar la comunitat energètica a Som Mobilitat per tenir un cotxe propi seu que el lloga a l'Ajuntament, que li cobra, la comunitat li cobra a l'Ajuntament 500 euros més IVA al mes. S'entén el model? Queda clar? Sí? És a dir, aquest 160 que veieu aquí, que és com l'opció, aquí inclou que nosaltres fiquem l'aplicació, fiquem l'assistència telefònica i fiquem el seguiment del, doncs, ITVs, pneumàtics, i fiquem la disponibilitat que el cotxe estigui, és a dir, li donem un portal a l'Ajuntament i els informes d'ús perquè l'Ajuntament pugui fer, o l'empresa que sigui en qüestió, pugui fer servir el vehicle. Que aquests 160 que hi ha aquí, que és la columna, és l'opció 3, 135 més 25. Si a més vol, això no, això a l'opció, veieu aquesta que fica gestió i manteniment del vehicle més 70 euros per vehicle, això seria, que això amb les comunitats energètiques creiem que no ho haurem de fer nosaltres, en general, que és, jo he detectat que s'han de canviar les rodes i Som Mobilitat va allà i canvia les rodes. Si una empresa ens diu, això ens ha passat, que hi ha un polígon que vol ficar una furgoneta i diu, mira, jo no em vull preocupar de res, jo vull que hi hagi una furgoneta aquí, que estigui disponible per a les empreses del polígon i jo vull que sigui operativa i que sempre funcioni tot com una seda. Doncs llavors aquí pagaria 135 més 70 més 25. I tindria una furgoneta en un polígon industrial compartida entre totes les empreses i la furgoneta l'hauria comprat la comunitat energètica del polígon. Sí? I són 200, doncs, 225 euros al mes més IVA. Però clar, ells no fan res. Ells es despreocupen totalment. Si hi ha alguna cosa que s'ha de fer, aquests 70 euros hem d'anar nosaltres, falta líquid per netejar el parabrises i va Som Mobilitat. Per què creiem que amb les comunitats energètiques això no passarà? Perquè la comunitat energètica dirà, no, jo no et pago 70 euros. Quan passi, tu m'avises a mi. Llavors nosaltres, que és els 25 euros, nosaltres gestionarem que això, que ara toca canviar de pneumàtics. Pues algun soci activista de la comunitat energètica anirà i canviarà els pneumàtics en un taller que li direm, saps? O que li direm nosaltres, o que ho decidirà la comunitat energètica. Perquè, de fet, el cotxe serà de la comunitat energètica. Ara s'entén més? Bueno, si hi ha dubtes... El pros de fer car sharing per amb comunitats energètiques, el fet que sigui comunitat energètica té avantatges i d'inconvenients. Un dels avantatges és que l'usuari sap amb qui ho comparteix, saps? Hi ha com més sensació de comunitari, més, perquè al final ser de Som Mobilitat, vale, sí, però som 5.500 socis. Quan hi ha algú que agafa un cotxe de Barcelona, no sap, no té la sensació que el veí fa poc que l'ha agafat el veí que del cinquè segona de dues cases més enllà, no sap qui l'ha agafat. Però aquest sentiment amb una comunitat energètica hi ha més sensació de comunitat i de cuidar les coses que és de tots. I després que es pot complementar bé
els cotxes que tingui la comunitat energètica en, per ús personal, individual, tancat, del grup tancat de la comunitat energètica, es pot complementar amb vehicles de la flota de submobilitat que tinguem. Per exemple, a Vic, si hi hagués una comunitat energètica, podria tenir tres cotxes la comunitat energètica, imaginem que fos bastant gran, i té tres cotxes elèctrics seus, però els veïns podrien, si aquests tres cotxes estan plens, podrien agafar cotxes de l'Ajuntament. És com que treballem en xarxa. I després, contres, doncs és que és un servei difícil d'activar, perquè encara la gent està molt atrapada en tenir cotxe privat, i quan tu li dius a una família, no, doncs mira, doncs em pots pagar 80 euros al mes i et podràs treure un cotxe privat, encara hi ha gent, perquè una cosa curiosa, això no ho he dit abans, però una cosa molt curiosa amb el cotxe privat és que la gent ens enganyem molt. No sumem, no fem un Excel de quan ens surt el cotxe. Llavors, per un costat pagues la benzina, per l'altre costat pagues el mecànic, per l'altre costat compres el cotxe, cada cosa la vas pagant en diferents moments i tenim una sensació de que el cotxe és com una tarifa plana que ja està pagat i que es pot fer servir sempre. Doncs aquí, a mesura que la gent va tenir més consciència de, o que cada cop més són més cars els cotxes o que cada cop és més car aparcar un cotxe, doncs la gent va ser més a favor de canviar la modalitat de vehicle elèctric compartit. Però és veritat que ara mateix no estem en aquesta foto, eh? Encara, sobretot fora de Barcelona, costa més. I altres contres, que nosaltres per ficar un cotxe en una comunitat energètica, tant si el cotxe fos de submobilitat com si és de la comunitat energètica, sí o sí recomanarem a la comunitat energètica que hi hagin unes quotes que sostinguin aquell cotxe. Perquè a no ser que el cotxe vingui pagat per una subvenció, que la subvenció l'ha pagat tot el cotxe, però si és un cotxe que té una amortització que s'ha d'anar fent front i es vol crear un model sostenible, hi ha d'haver unes quotes que cobreixin aquells 400 i pico que vèiem abans, més IVA, que al final són els números que surten de tenir un cotxe compartit i que es pot ajustar algunes coses perquè el cotxe el tens més anys o perquè tens en compte que l'amortització serà més baixa. Bueno, això depèn una mica del moment també del vehicle elèctric, però al final entre 400 i 500 aniríem segur. Llavors, com que són comunitats tancades, amb les comunitats energètiques també hi ha menys efecte xarxa. Vale? I un altre dels inconvenients és que no l'has de tancar amb tota la comunitat energètica la proposta, però sí que has d'aconseguir un gruix de socis que diguin jo vull tenir un vehicle elèctric, o trobes una empresa o un ajuntament, o trobes un grup de socis que assumeixen aquestes quotes recurrents de 50 o 70 o 80 euros al mes. Bueno, aquí són les tres modalitats, les passo ràpid, també les he ficat perquè les tingueu, són explicades cada una què és el que inclou. I altres coses a tenir en compte, doncs això, que si nosaltres gestionem els pagaments de tots els usos, cobrem un 7%, que només el de la visa ja cobren un 3,5%. I l'altra cosa interessant que és que quan els vehicles, si són d'una comunitat energètica i es joguen a usuaris de submobilitat, el que nosaltres fem és que aquests ingressos, el 80% van per la comunitat energètica. S'entén? Si hi hagués un cotxe d'una comunitat energètica que s'obre a la comunitat de submobilitat, perquè està en un pàrquing d'aquí, el 80% dels ingressos anirien directament a la comunitat energètica. I l'altre 20% ens el cobrem nosaltres com a concepte de plataforma. Això és un servei que tenim per bicicletes, que són, doncs, hi ha un setup inicial que són 500 euros i l'altre són uns 15 euros més IVA al mes per cada bicicleta connectada, que és això, amb la mateixa aplicació pots compartir cotxes i pots compartir bicicletes. I aquí podeu veure, doncs, bueno, podeu tenir el gran orgull de ser comarca pionera de transició energètica i especialment amb la mobilitat elèctrica compartida, no? Amb una aposta molt, molt forta de diferents entitats, l'Ajuntament de Vic, la Universitat de Vic, el Consorci Hospitalari i també el social, ara no em surt, però és el Consorci Social. No, és Consorci Social, no. Bueno,
No, el Consorci Hospitalari és aquest, el tercer. Però bueno, són quatre entitats que han apostat per tenir vehicles amb consorci social. Bueno, ja em sortirà. I aquí podeu veure, això és a Vic, i podeu veure, no sé si es veurà, però a cada caseta d'aquestes, que es veu un cotxe amb una caseta, no sé si es veu, hi ha un número. A un hi ha quatre cotxes, a l'altre n'hi ha cinc, a l'altre n'hi ha un, i a l'altre n'hi ha tres, que és a l'hospital, i a l'altre n'hi ha dos. A cada caseta, quan cliques, tens diferents vehicles, que et diu quins vehicles tens. I la gràcia de Vic és que tots els veïns de Vic tenen un vehicle disponible a 10 minuts. Sí que n'hi ha alguns que estan, és a dir, la majoria estan durant el matí estan ocupats, però el que és tardes, caps de setmana i nits estan disponibles. I aquests estan en aquest model de mobilitat? Estan oberts a Som Mobilitat. Però curiosament, a Vic, tot i tenir la xarxa més gran, tenim dificultats amb que els usuaris, és a dir, a Vic justament, bueno, el que parlàvem abans, no? Si la gent ja té el cotxe, pues és, quina és la gràcia? És que havent-hi aquesta infraestructura, i esperem que comenci a passar, és que la gent quan comenci, se li comenci a fer vell el cotxe, ah, ja, pues ja no me'l canvio, saps? És el segon cotxe, ah, pues ja no me'l canvio i aposto, saps? I començo a provar, pues, anar més en bicicleta, més a peu, més jugar-lo puntualment. Però és molt potent el que ha passat a Vic. I a Osona, en general, bueno, pues aquí n'hi ha 19, en tota aquesta franja. Els veieu, el 10 i el 4 són els 14 de Vic, l'únic que el sistema els ajunta, quan, però en total són 19. I això és Balenyà, que pues, en Ramon no ha pogut venir finalment, però pues, que ha fet una feina brutal, no? I han sigut pioners també, tenen 6 carregadors, que això és molt potent, no? Tenir un municipi com Balenyà que tingui 6 carregadors per compartir amb la ciutadania. Pues, ara sembla que sigui una tonteria perquè no es fan servir gaire, però us asseguro que d'aquí 5 anys, quan els veïns de Balenyà vulguin canviar vehicle elèctric i puguin tenir condicions especials per fer servir aquests carregadors i els altres municipis no, que això és or, tenir aquests carregadors. No? Llavors, com a ciutadania estan empoderats amb aquest tema, pues és brutal. A part, tenen les instal·lacions fotovoltaiques i tenen un vehicle elèctric compartit que és entre la ciutadania i l'Ajuntament, que és una furgoneta. I ja està. I fem el torn de preguntes, que espero que n'hi hagin. He fet l'esprint perquè sí que anàvem... Sí, tenim una mitja horeta per preguntes. Recordeu que ho fem al micròfon, si voleu el vaig passant. O reflexions, o sí. Crítiques, o acceptació. Vull dir, tot és benvingut. Vull dir, a mi també m'agrada agafar el pols de com ho veieu i quines, bueno, això, com ho veieu des de la visió més de ciutadania. Doncs moltíssimes gràcies. Jo vinc de Sant Julià, perdona, vinc de Vilanova de Sau, que és Sant Julià del Mapa i m'he confós, i acabem de fundar la comunitat energètica. Llavors tenim l'inconvenient afegit, que és tot molt nou, que encara no hi ha una cohesió, però feines, no, encara hem de fer les inscripcions com a sòcies de tota la resta de veïns, només el Consell Rector, tot és molt incipient i des d'aquí costa més saber com funciona tot. No? Llavors suposo que necessitaríem com una guia molt pas per pas i també com per poder fer decisions informades de què és millor, que la comunitat energètica tingui el vehicle i des d'aquí l'Ajuntament pagui la quota, o al revés, que l'Ajuntament ho gestioni i llavors ho cedeixi. Tot això ara mateix és molt, molt confós, malgrat l'explicació, que ha estat així molt útil, però crec que ho hem de parlar més. Sí, no, està bé la idea, te l'agafo. Clar, llavors diguéssim, les característiques són d'un poble en el que realment visquent-hi són potser 150 persones, perquè té molta activitat de cap de setmana i de vacances, no hi ha cap carregador elèctric, i això també és un tema, és a dir, els carregadors haurien de ser com un servei que ja hauria d'existir o que també ha de posar la comunitat energètica, a partir d'aquí, no sé, tot plegat és com que hi ha moltes coses pendents per fer, i el que motiva a voler muntar alguna cosa així és, per una banda, que ja s'està tirant endavant el projecte de plaques fotovoltaiques, i per l'altra, que hi ha molta necessitat per part d'alguns veïns de fer desplaçaments a venir a Vic, aparcar, i des d'aquí agafar el transport que sigui per anar al que hagis de fer. No? I cosa que això també podria donar altres idees. De... Quilòmetres, no t'ho sé, és mitja hora.
És mitja hora de curves, bàsicament. I també hi haurà doncs, qui necessita, per exemple, nosaltres tenim un sol vehicle i constantment és, ai, porta'm a Vic, que una persona doncs, inverteix una hora en portar-te i tornar-te, mentre tu agafes el tren, tornes, el deixes aparcat allà i l'altre l'agafa quan torn. O sigui, una mica resoldre que és bastant més peculiar que no doncs, estar dins d'una ciutat. No? Suposo que ja teniu casos així, però bueno, més que res per si teniu experiència prèvia amb situacions una miqueta similars a això, com ho feu? A nivell de mobilitat rural, és molt complicada, hi ha com molt d'interès en trobar solucions, però no és gens fàcil. Per això que us dic que al final, clar, si la gent diu no, és que jo necessito un cotxe per cada dia, matí i tarda, tenir disponibilitat, doncs és... Hauria de ser que el poble tot fes una aposta molt forta a tot que fos compartit i que deixés, però que això no passa de la nit al dia. Això no... La gent tindrà el seu cotxe. Exacte. Potser no farà falta tenir la dos. El segon, sí, això és el que dèiem abans. Nosaltres és el camí que veiem, però tot i així, jo crec, per mi la combinació màgica, el que passa que en el cas vostre no aplica, però això preguntava la distància, però sí que crec que hi ha moltes rutes que es podrien resoldre fent vies ciclables i fer una bicicleta elèctrica. Pensa que vas a refer la compra, eh? No, això. Per això et dic que en el vostre cas no aplica, però 5-10 quilòmetres amb vehicles, amb bicicletes elèctriques sí que crec que aplica i de fet, bueno, la gent ja m'ha apostat per fer aquest tipus de mobilitat. És que amb bicicleta elèctrica no sé si hi heu anat, però és una altra experiència totalment diferent que no una bicicleta mecànica. T'ajuda de diferents nivells, però tu pots tocar el nivell que vols que t'ajudi, però t'ajuda bastant. I no tens aquesta cosa ni de suar a l'estiu ni de patir, vull dir, fas 5-10 quilòmetres, els fas fàcilment. En el cas vostre, sí que hi hem tingut diverses peticions i els vam demanar que, com de fer d'ajuntar-nos, que és fer una app per compartir trajectes, que és un cas molt, no? Típic a pobles que estan a l'entorn de ciutats. A Mataró també en tenim diverses, Mataró es fa una mica com de capital de comarca, bueno, és capital de comarca, i tenim doncs ja Dosrius o Òrrius, o sigui, bueno, són pobles que la gent quan surt d'allà sap, el 90% va o cap a Granollers o cap a Mataró. I ells ara ho resolen amb WhatsApp, tenen grups de WhatsApp, però clar, tot això és soroll, perquè ah, que vaig cap a Mataró, i tothom veu el missatge que fulano va cap a Mataró, saps? Llavors, Hi ha projectes, a França s'ha fet bastanta feina amb compartir trajectes, hi ha més cultura de compartir trajectes. De fet, BlaBlaCar surt d'allà. Passa que BlaBlaCar, per exemple, no BlaBlaCar és més per connectar Barcelona amb Bilbao, però no connectarà, difícilment connectarà dos rius amb Mataró o el vostre poble amb Vic. Llavors, sí que veiem que tindria molta gràcia fer-ho de manera col·lectiva, juntant l'esforç, és a dir, que no cada comunitat energètica faci la seva app per compartir trajectes. Tot i que són projectes que poden néixer molt locals, perquè justament és la gràcia d'aquest, jo crec que és, jo una app que connecti totes les ciutats de Catalunya no la veig, però una app que serveixi per fer com instàncies locals de connectar dos pobles, sí que la veig, perquè per nosaltres és molt fàcil activar aquesta app dins del poble. Tothom que vagi a Vic que comparteixi aquí, saps? Llavors crec que la solució hauria d'anar per aquí i després hi ha la cosa del vehicle autònom que als Estats Units ja està funcionant, aquí trigarem més però acabarà entrant i quan entri es resoldran coses d'aquestes i aquí nosaltres sí que creiem que hauria de ser compartit el trajecte, saps? És a dir, que l'eina que tu li permetis dir mira, jo vull anar d'aquí a punt A al punt B demà a les 10, vale, però tinc flexibilitat mitja hora amunt, mitja hora avall, doncs jo ens agregui i junti 5 persones que van del punt A al punt B i que no cada una amb el seu vehicle autònom, que la modalitat com no, de capitalista com si siguin, serà que resolgui la teva necessitat individual i és igual els efectes col·laterals que tingui això de tenir tota la carretera plena de vehicles autònoms amunt i avall. Saps? Vull dir que sí que veiem que l'important és que quan vingui aquesta mobilitat la puguem fer amb una visió més social i aquí jo confio que les comunitats energètiques tinguin allà. Però per fer això haurem d'estar bastant ben organitzats perquè si no, doncs,
vindran les grans corporacions i ens ho donaran. Tot i que normalment, per exemple, als Estats Units, la mobilitat autònoma està començant molt més a ciutats que no a rural, eh? Perquè per un tema de carreteres i de... els hi és més fàcil mapejar ciutats i molta activitat allà que no a àmbit rural, que hi hauria menys. Llavors, si veuries viabilitat, si hi ha un ús d'un ajuntament, per exemple, o... Sí, no, a nivell del vehicle elèctric, en el cas que hem explicat avui aquí, cotxe elèctric compartit, sí, clar, la gràcia està que què passa, que a vegades els ajuntaments són molt petits i diuen, hòstia, jo pago 500 euros més IVA cada mes, no tinc tanta necessitat de mobilitat. Bueno, jo crec que aquí sí que, aquí és... Jo crec que la màgia seria quan l'Ajuntament paga una part important i hi ha diverses famílies que comencen a entendre que pagant 80 euros o 50 euros es poden treure el segon cotxe o el tercer cotxe i doncs cada 10 famílies que juntem podem tenir un altre cotxe. I l'altra cosa que hem après en tots aquests anys és que per nosaltres és molt curiós això, que tu fiques un cotxe en un pàrquing, fiques un cotxe i tens poca combinatòria, però només que en fiquis dos, ostres, aquells dos cotxes ja donen molt més serveis. I si en fiques tres, és com que es combina molt millor, no? I aquí la xarxa va molt a favor. Si aconseguíssim a qualsevol municipi ja tenir com més densitat de vehicle elèctric compartit, el servei que rep el veí és molt més potent. Saps? Si només són cinc famílies motivades que fan el canvi, doncs, bueno, podràs ficar un cotxe elèctric, però si són més, realment canvia molt la percepció i també les famílies tenen molt més la sensació que sempre hi ha un cotxe disponible, saps? Perquè realment és combinatori i funciona molt. Hola, què tal, Ricard? Dues preguntes ara per demanar-te consell. Suposem el cas de que per una subvenció i tal podem tenir un carregador i decidim obert al públic i que paguin una quota. El tema de vegades que sí que veig amb els temes de com a usuari de mobilitat quan tinc que anar a carregar és el tema de les formes de pagament, perquè tens que tindre el mòbil tropicientes sí. Apps per fer els pagaments. Més o menys aquesta primera pregunta, com aconsellaries doncs a fer els pagaments? I la segona, com aconsellaries a les comunitats que vulguin comprar-se un cotxe? Quines característiques ha de tenir el cotxe? S'han de fixar més en el preu, més en l'autonomia, tirar doncs a un model doncs potser més de cotxes tipus el de Silence o més cotxes, o un cotxe més com els que feu servir bàsicament que són el Zoe, o un tipus d'una furgoneta que pugui fer la funció de càrrega i de turisme. Sí. Moltes gràcies. Vale. La part dels punts de càrrega, però primer el que jo sí que recomanaria la comunitat energètica plantejar-se per què vol aquest punt de càrrega, que és el que us deia abans. Jo ara... Depèn del lloc, eh? Per exemple, en el vostre cas, en el municipi, potser si és un municipi... Quants habitants sou? 130 famílies, has dit? 150. Per exemple, jo amb un tamany així, jo començaria fent-ne un de rotació, és a dir, que jo crec que és com obligatori que n'hi hagi un de rotació, crec que està... Que és... I no cal que sigui de molta alta potència, eh? Però un d'aquestes torres que hem vist que pugui carregar a 22, doncs jo crec que ja està bé. I no són cares, no? Els que són més cars són els d'alta velocitat. Jo ficaria un de rotació i sí que començaria a explorar aquesta idea de les bosses de pàrquings, de fer diversos... Però que aquests són més punts de càrrega, aquests de tipus wallbox, que són de paret i que carreguen a 5, que són més per nocturn i fer com una bossa de pàrquing perquè els diferents socis de la comunitat energètica puguin anar cargant en aquells wallbox de manera, diguem, rotatòria, saps? I si tens 10 pàrquings amb wallbox i si hi ha 30 famílies que tenen vehicle elèctric, doncs que els 30 puguin compartir aquests 10 o 15 wallbox, tenint en compte que no tothom cargarà cada nit. Si és algú que diu, no, és que jo cada dia
avui faig 200 quilòmetres, però el que parlàvem abans, no? Si tu cada dia faràs 300 quilòmetres amb el cotxe elèctric, però primer el que has de fer és comprar-te un cotxe elèctric i després comprar-te un Wallbox, perquè tu faràs molts usos. Però si és, no, jo vaig i faig 30 quilòmetres anar i tornar cada dia i a cap de setmana vull tenir-lo ple, doncs amb un o dos cops per setmana cargant ja et aniria bé. I l'altra cosa, que si combines aquestes bosses de pàrquings amb els Wallbox, tenint-ne un de rotació, també pots fer que si algun dia una família va allà i imaginem-vos que els 10 Wallbox estan, els pàrquings amb Wallbox estan plens, doncs vas al de rotació i aquell dia carregues i al cap de 2 hores has d'anar a buscar el cotxe, però és un dia que et passa, no? I si veus que va passant sovint, doncs amplies els Wallbox, però és jugar una mica amb l'estadística. Jo això sí que ho faria amb visió o amb visió comunitat energètica. Jo quan penso, nosaltres quan pensem en comunitat energètica estem pensant en visió de comunitària, de municipi. El que passa que el poder el fiquem a la ciutadania, però és, jo entenc una comunitat energètica, per mi, per exemple, a Mataró ara estem intentant arrencar una i la volíem fer per barris i al final hem dit no, fem-ho per ciutat i fem la de Mataró. Per què? Perquè hi ha barris, doncs, que hi ha barris amb moltes dificultats econòmiques i hi ha barris més benestants, que era com una mica fer-ho, si ho fèiem per barris segregàvem, no? Però llavors la comunitat energètica de Mataró, si finalment acaba naixent, que espero que sí, treballarem amb visió de ciutat. Vull dir, jo no m'imagino, no sé la vostra experiència, però jo no m'imagino comunitats energètiques que neixen per estar, saps, com ser grups tancats dins un munt, saps, com en un barri i no deixar entrar altres, no? Vull dir, jo crec que les comunitats energètiques en general naixem per crear, per ser projectes col·lectius oberts a tota la gent o del municipi o del barri, però oberts, no? Si neixen amb una visió de municipi, doncs de municipi, si neixen amb visió de barri, doncs de barri. Sí, això a la part dels punts de càrrega. La part dels vehicles, nosaltres, bueno, ja ho sabeu, nosaltres a Som Mobilitat hem apostat molt pel Renault Zoe, no perquè féssim un acord estratègic amb Renault Zoe ni res, sinó perquè, bueno, primer era un fabricant europeu, que ho valorem, tot i que haig de dir, haig de ser molt crític amb els fabricants europeus, que s'han adormit molt, vull dir, i ara ho patiran, venen anys molt durs de tancar fàbriques i perquè els ha enganxat el toro, però perquè ells han jugat a dir que estaven fent la transició energètica quan no l'estaven fent, tots els fabricants, i a més alguns que l'han intentat fer, no sé per què no l'han fet bé, és a dir, no han dissenyat bé els cotxes elèctrics que estan fent, i nosaltres sí que hem apostat molt per un utilitari, que és el Renault Zoe, que seria com un Opel Corsa, i ara estem intentant ampliar cap a cotxes més... El Zoe és el típic cotxe que 4 hi caben bé i que et serveix una mica, pots anar per tot Catalunya, però no te n'aniria, difícilment te n'aniries a Bilbao amb aquest cotxe, encara que fos de benzina, però sí que per Catalunya hi vas perfecte, però ara estem intentant ampliar més a Kia Niro, Hyundai i Kona, que són cotxes que tenen 400 i pico quilòmetres d'autonomia i que són més familiars, és a dir que tenen més bateria i tenen més, i caben 5 persones bé, tenen maleter més gran, i és una mica el que combinarem. I l'altra cosa que deies, que també la fem, és tenim diverses furgonetes de càrrega, sobretot a Barcelona en tenim dos, que són pura càrrega, són tipus jumpy, d'aquestes de 3 seients davant i tot càrrega, que es van llogant bé. Tenim dos furgonetes de 8 persones, que també hi creiem que té molt de sentit, doncs que no té gaire sentit que una família es compri una furgoneta de 8, però a vegades necessites aquest tipus de vehicles. I l'altre que hem intentat, bueno, que ho fem, però que també té els seus, que és la Combi, que és el típic, la Berlingo, que són de 5, però té càrrega darrere, i llavors tu te'n pots anar, que així a nivell familiar és un èxit de furgoneta. Sí que un aprenentatge que hem tingut és que, clar, com que és un usos combinats, doncs algun dia algú ens l'agafa per jardineria i no ens la torna del tot net, saps? És com... Hi ha un punt de fricció, però ho estem fent, en tenim diverses i de fet la que veus de Balenyà és així. I és pràctic perquè sí que combina bé amb a vegades hi ha gent que la vol agafar perquè no té furgoneta, no, és que no han de tenir furgoneta en moltes famílies, llavors és del típic vehicle que té sentit compartir-lo. Alguna pregunta més? Sí, una pregunta. Sembla que estiguem en un ple, eh? En un punt de... Igual. Sí. En un punt de recàrrega, sí. Jo m'imagino que
vas a la nit a carregar el teu vehicle i si no tens bateries estàs carregant amb una energia que no és la que has produït tu. Bueno, depèn de... Has de tenir bateries. Partint de la idea de que no tinguéssim eòlica, no? Que és veritat que sí, és complicada. Sí, seria així, no? Sí, sí, sí. O sigui que, clar, pensant en que necessites un punt de càrrega, clar, el tema de bateries, això ho heu instal·lat en algun lloc o no? No, hem presentat ja diferents projectes de, com per fer pilots, per fer-ho, però no ens ha sortit. Eren projectes europeus, que és bastant difícil que t'ho donguin. Sí que ho veiem com algo positiu, en el sentit, és a dir, nosaltres creiem que les bateries, al final, la bateria és l'element, i de fet el vehicle el veiem com una bateria amb rodes, és l'element que farà, si volem un món realment descarbonitzat, sí o sí, hem d'apostar per diferents tipus de bateries. I un salt d'aigua amb una bassa pots fer de la funció de bateria, i això ja hi ha projectes que funcionen així, i bateries d'estat sòlid o de liti o d'altres tecnologies les veiem com a necessàries si volem un món 100% descarbonitzat, que sigui tot producció eòlica i fotovoltaica, perquè ja sabeu que les renovables no són previsibles i necessitem flexibilitat. I nosaltres veiem el vehicle elèctric, de fet és una de les avantatges que, jo crec que és una de les coses que també va a favor de la mobilitat elèctrica, és que el vehicle elèctric permet que entri més renovable en el mercat elèctric. Si no aconsegueix, de fet és un dels problemes que està passant, eh? Aquests últims mesos que hi ha hagut bastants moments que l'energia anava a preu zero, en part és culpa de que estem instal·lant molta fotovoltaica i estem ficant molts molins eòlics, que xapó, ho hem de celebrar, però no estem fent el pas que és deixar de passar del vehicle de combustió al vehicle elèctric, o deixar de cremar gas perquè escalfar a casa nostra i començar a ficar aerotèrmies o calentadors elèctrics. Això ens està faltant com a societat, i de fet aprofito per fer una crida a les comunitats energètiques, que no ho veiem. Una comunitat energètica per mi una comunitat energètica ha de néixer per descarbonitzar el territori. És a dir, tindria tot el sentit del món que una comunitat energètica faci una compra col·lectiva de vitros d'aquestes elèctriques per ajudar a les cuines de les cases a treure, per ficar consciència de dir, si tu estàs cuinant en gas, estàs fent emissions de CO2 cada cop que cuines en gas. Llavors, primer el que hem de fer és electrificar tots els nostres consums. Llavors, fer compres col·lectives, encara que és una cosa puntual, no és un model de negoci, perquè les comunitats energètiques necessiten serveis que siguin de recurrència, perquè no, de compres col·lectives no viurà una comunitat energètica. Però sí que crec que és un favor que fem a la societat que les compres col·lectives, que les comunitats energètiques organitzin compres col·lectives per instal·lar punts de càrrega, comprar aerotèrmies, ficar vitros, hi ha molta feina que fer, tenim molta feina a fer a deixar de cremar gas i petroli. Gràcies per aquesta sabidoria que tant necessitem a les cooperatives. Quan parlaves de la mobilitat elèctrica, no? Parlaves de caminar, parlaves de la bicicleta mecànica, parlaves després de, si passem a l'electrificació, parlaves de la bicicleta, el cotxe, la moto. M'ha sorprès que no parlessis que cada vegada es veuen més els patinets. Per exemple, a Barcelona és molt estrany que no t'atropelli un patinet. I penso des del punt de vista de l'energia que és dels vehicles elèctrics més eficients. I no has parlat, bueno, no sé, sí, curiositat. No, puc explicar-ho, motiu. Sí, sí. No sé si és a Som Mobilitat heu contemplat aquesta possibilitat i si és interessant per a les cooperatives nostres. Després, també una altra, i acabo, és la mobilitat elèctrica, que si passa pels cotxes, els punts de recàrrega, si són quan més ràpids, més potència, si esteu o us heu trobat amb limitacions de xarxa. Sí. Perquè a pobles
petits, a pobles petits, jo suposo que no estan, o sigui, passar a l'electrificació total, jo suposo que les, em sembla, per aquest sentit, n'hi ha moltes limitacions de xarxa que no poden suportar tota aquesta potència si passem a l'electrificació i a la mobilitat elèctrica. Sí. Gràcies. A la primera, les patinets. El tema patinets, sí, tens raó de que nosaltres com a COPE, sense ser un tema que li hem dedicat moltes hores de debat, però sí que és veritat de que hem arribat a com a dues conclusions amb els patinets. Ens passa també una mica amb la moto i us els explicaré els dos casos. Amb els patinets veiem aquest punt de que és mobilitat passiva, és a dir, preferim una bicicleta elèctrica que un patinet, perquè amb una bicicleta elèctrica, encara que t'ajudi, tu fas salut. I hi ha un tema d'inseguretat que crec que no és menor, és a dir, jo crec que hi ha, això ara s'haurà de fer estudis, però jo crec que hi ha més accidents amb patinet que amb bicicleta, i si has provat un patinet veus que és una mica més fràgil. I després sí que és veritat que el patinet, i també passa una mica amb la bici, és un element que és, jo el veiem molt d'individual. És a dir, tot i que hi ha tots aquests sharings que han omplert les ciutats de patinets elèctrics, però és que nosaltres aquest model estem totalment en contra d'omplir els centres de les ciutats amb patinets i que et vagis xocant. I de fet és un model que s'està... vull dir, queden poques ciutats... Vull dir, en moltes ciutats han tret els patinets del centre de la seva ciutat, perquè és que no té cap sentit que tu vagis per... Bueno, Barcelona va fer-ho molt bé i es va ficar molt dura, però hi ha altres... Tu, no sé si has anat a Madrid, però a Madrid vas trobant patinets tirats, hi ha com un caos que a nivell d'urbanisme cada cop s'ha anat regulant més. I llavors, el patinet el veiem molt com una opció individual. No el volem demonitzar, però tampoc no fer-ne bandera. Per la part de salut i per la part de perillositat. I amb les motos ens passa molt el mateix. Però això és una cosa molt de submobilitat. Per exemple, nosaltres tenim Equiwi, que estan a Valladolid. Allà han començat un pilot de fer 5 motos. Nosaltres vam valorar que la moto a ciutat no té sentit, ha de ser bicicleta elèctrica, perquè és que, ja us dic, si proveu una bicicleta elèctrica veureu que qualsevol persona amb qualsevol edat, amb qualsevol, encara que sigui una ciutat en pendent, pot moure's perfectament amb bicicleta elèctrica, la veiem més segura que la moto, i llavors on podria tenir una mica sentit la moto és amb interurbà, però amb interurbà i més compartida és que ho veiem perillós, i ho veiem molt més perillós que un cotxe. I llavors no hem volgut apostar com a cooperativa per la moto. No. I l'altra pregunta era el tema dels punts a xarxa. Sí, totalment d'acord. És a dir, hi ha una cosa que es diu que Espanya està preparada per fer la transició energètica al 100%, i jo crec que com a grans xarxes, bueno, això ho diu el... Com es diu? Bueno, és un organisme que se'n cuida de la xarxa i diuen que estem preparats. Jo això ho compro, vull dir, puc acceptar-ho. Ah, sí, Red Elèctrica, perdoneu. Red Elèctrica diu que estem preparats. Jo, o això, aquest argument, crec que ho hem de confiar i és veritat. On sí que, si és així, i no estem preparats com a país, és a pàrquings que són 200 places i s'han d'electrificar les 200, o són 50 i s'han d'electrificar les 50 i que s'ha de canviar la subestació i trams de pobles petits, aquí hi haurà un pollastre gran i justament és una de les coses perquè hauria, justament la distribuïdora, que és Endesa Catalunya, estaria molt bé que estigués en mans amb una visió pública, perquè ara aquí hi ha una fricció molt gran entre la visió de l'empresa privada, que ells té uns interessos, i tenim un repte tecnològic que s'ha de fer una inversió que ells no la prioritzen. I, de fet, hi ha casos molt sonats de comunitats energètiques que han fet instal·lacions de fotovoltaica o punts de càrrega i que Endesa, la distribuïdora, els hi ha amargat la vida, i segur que us ha passat aquí a Osona, perquè sou pioners, que el que hauríem de fer una revolta i cremar-ho tot. Vull dir, perquè ens han putejat perquè no només... A vegades penses per què putegen, perquè realment a ells els aniria bé aquesta transició cap al tot elèctric des d'una visió d'una empresa energètica que principalment és com Endesa, que és més elèctrica.
Hi ha una part, a vegades jo crec que hi ha una part d'ineficiència i hi ha una part de que no canvi res. És a dir, ells amb el cotxe passa el mateix. Amb Seat sap que guanya tants milions cada any i sap que és aquest status quo que no canvi res. Saps? I com que jo sé que jo ara tinc una part del pastís que no és menor, a mi els canvis em molesten. Saps? I llavors per això jo crec que fan no fan fàcil la transició perquè igual a la transició els hi podria arribar a portar més beneficis, però com que hi ha una gran incògnita, i realment jo l'entenc perquè realment pot ser que quedin molt reduïts, els hi fa por, saps? I putegen. I sí, hi ha un repte, nosaltres ho veiem amb els temes dels pàrquings i tot, que a vegades vas i no pots... vas limitat per culpa de la subestació. Aquí sí que crec que s'haurà d'invertir i també el mateix, les comunitats energètiques tindrà sentit que ho fagin o que apretin i que també apreti l'Ajuntament, no? Aquí hi ha negociacions al nivell que ja s'estan fent a Endesa perquè aquesta transició l'hem de fer com a país i si no es fiquen les piles ells patirem més. S'està inclús canviant normativa, eh? Es vol canviar normativa de que si les distribuïdores triguen en legalitzar punts, els hi caiguin multes com per cada dia que passi, saps? Tema, el típic autoconsum compartit que tens, tot això s'està canviant normativa perquè ho han frenat molt. I de fet això ha fet una fama de les comunitats energètiques de que no acaba passant mai, que no són viables, no? I que no ens ajuda. No sé si hi ha alguna pregunta molt ràpida, ja són les 8. Si voleu, donem ja per finalitzat. Moltes gràcies per venir. Us convido el proper dia, el dia 21 de novembre, que farem una sessió on es parlarà dels serveis d'eficiència energètica que poden oferir les comunitats als seus pobles, que poden haver-hi serveis molt interessants, com ara això que comentava, no? De quins tipus d'electrodomèstics poden anar més bé, el tema de la rehabilitació, que encara... no hi ha cap comunitat que s'hi hagi posat aquí a Osona, i això, moltes gràcies per venir.